Bé, moltes gràcies en primer lloc, gràcies en aquest cas als organitzadors d'aquesta jornada, gràcies especialment amb el doctor Jaurrieta, perquè sí que és veritat que fa 2 anys, quan van començar a parlar d'aquest tema i quan va assolir les responsabilitats de la recerca en l'entorn de l'ICS, crec que aquesta decisió que va proposar en aquest cas d'una jornada que permetés, doncs moltes vegades això, no? Aquesta interconnexió que molts pensem que existeix, no? Que entre els investigadors, però a vegades no és tan real, i després també entre institucions, no? Per poder en coneixement experiències, l'estructura de la jornada. I ara parlaré una mica, me'n tocava parlar abans del guardonat, ara parlaré una mica abans del que s'ha fet des de l'ICS i l'interès que té, i aleshores invertiré en aquest cas la meva glossa sobre el guardonat, no? Però en aquest cas aquest agraïment, com dic personalment, en el doctor Jaurrieta, en l'ICS, en el seu equip directiu, perquè sí que és veritat, no? Que aquest impuls d'intentar, com comentava, no? Doncs desenvolupar eines o instruments com aquestes jornades, el guardó, que quan es va proposar es va semblar una cosa doncs, realment molt important, no? Perquè era una forma d'identificar per descomptat professionals, però també conceptes de carreres investigadores dintre del CID de l'ICS que en aquest cas pel temps i no pas per l'edat segurament que demostraven la seva gran qualitat. Dit això, en aquest cas i des de la visió des del Departament de Salut i aquest dematí la consellera doncs, ho ha explicat, no? La importància de la recerca en ciències biomèdiques i sobretot aquest concepte, no? Que en el cas de les ciències biomèdiques van més enllà d'aquest desenvolupament de coneixements fonamentals que podrien tenir a lo millor doncs, les ciències doncs, de la cosmologia o de la física de partícules, aquí ens veiem orientats a tenir realment doncs, uns resultats molt aplicats i que la fita final és millorar la qualitat de vida dels pacients i millorar l'excel·lència en el tractament d'aquestes malalties, tant des de l'àmbit des de la prevenció com fins a un punt final inclús dels pal·liatius. No? Intentant englobar, no? o donar-li una mica una visió des del macro al micro, el perfil del doctor Malagelada, no? Sí que és veritat, i en aquest cas Catalunya lidera des del sector biomèdic amb la seva producció científica. Moltes vegades, com a gran sector propulsor, podria ser des de la visió de la universitat, però si la veiem en la composició global de tot el seu àmbit de ciències socials, ciències de la vida, doncs ves el sector sanitari és realment el gran sector influent en la producció científica, en aquest cas doncs quasi el 47% de les publicacions actualment científiques de Catalunya són del sector biomèdic. La raó de cites per document és de les més altes, estem en una raó de 12,59. I després ens aproximem cap a la producció dels hospitals, no? I en aquesta visió doncs, tots sabem quin és l'hospital català amb més producció científica, però el que sí que sabem que l'Hospital de la Vall d'Hebron és el segon hospital en producció, i en aquesta producció dins de l'àmbit sobretot de la gastroenteria i la patologia doncs, amb una producció quasi el 20% doncs, engloba molt la figura del doctor Malagelada. No? Aquest entorn no s'entendria si no fos amb una visió d'una doncs, estructura ferma i potent com té l'ICS, una estructura, una entitat, una empresa pública actualment que és ferma, que té una estructura molt ben compensada en les seves activitats assistencials de docència i de recerca i sobretot ens ho demostra el fet de que dels 6 actuals instituts acreditats, 4 en siguin catalans i 3 en siguin a instituts que estan en l'àmbit d'hospitals de l'ICS. Per seguir amb el guardonat, doncs, és un digestòleg que està al Vall d'Hebron, que té una trajectòria que realment és encomiable, però a mi aquestes persones que són líders de grups és un reconeixement no només a la trajectòria, sinó que també és un reconeixement a l'esforç i la dedicació. Es pot ser un gran investigador amb molts treballs, projectes i publicacions, però el bon investigador fa escola. I això probablement en el perfil del doctor Malagelada ha estat molt clar. Ha incorporat i interaccionat amb investigadors, ha incorporat deixebles i ha obert altres línies d'aquí i de fora i que aquests segurament hi seguiran. Tot això i el desenvolupament professional d'aquest metge a nivell assistencial, docent i investigador, no surt del no-res i podríem dir que no és genèticament determinant, però tot i que sens dubte les aptituds i altres característiques ben embarcades pels gens. Però d'alguna forma aquesta formació que s'inicia i en aquest cas amb anys d'aprenentatge són fonamentals. I el doctor Malagelada, com saben vostès, es va formar a casa nostra sota la càtedra del doctor Soriano, professor Soriano, i després als Estats Units, on va desenvolupar diferents tasques, cada cop més al nivell, també a nivell assistencial, com docent, no només a nivell d'investigació. Per tant, no hauria de sorprendre que totes les dificultats que suposa tornar doncs, al nostre país o tornar a Catalunya, sobretot en l'any 86,
doncs aquestes activitats es reproduïssin, les reproduís en un ambient formidable i en tot l'àmbit de les malalties intestinals i sobretot amb múltiples reconeixements posteriors, no només en l'àmbit nacional, sinó a nivell de l'Estat i internacional. És per tot això que l'ISC vol premiar aquesta trajectòria, com la del professor Malagelada, perquè premiant amb ell es reconeix també aquest esforç i dedicació, que com dèiem abans, està dedicat no només a ell, sinó als pacients, als residents, als estudiants, per un reconeixement dels mèrits que es fan extensius a tots aquells que han col·laborat, que col·laboren i que ens avancem inclús que col·laboraran. Per tant, doncs, només torno a dir que el bon metge, sigui mestre o sigui investigador, és el que fa escola. I en aquest cas tenim la figura del doctor Malagelada com el millor representant. Gràcies i felicitats. El taló de moment és de broma. Però ja arribarà.